El Club Patinatge Artístic Bigues i Riells va obtenir la 10a plaça del Campionat de Catalunya de Grups Show el passat cap de setmana a Lleida. Una 10a posició que els permet disputar la Copa d'Espanya que se celebrarà a Alcoi els propers 27 i 28 de març. 4 de les integrants del grup són de Santa Eulàlia. Mariona Cabeza, Mireia Pascal i Sergi Pina patinen individualment amb el Club Patí Santa Eulàlia, mentre que Selena Villa ho fa amb el Club Patinatge Artístic Bigues i Riells. Tot i que per participar en aquesta disciplina, les patinadores Santa Eulàlienques es desplacen fins a Bigues i Riells. La coreografia que porten practicant des de finals de la temporada passada gira entorn a la llegenda de la carbassa de Halloween. Selena Villa i Mariona Cabeza ens expliquen quant temps porten practicant aquesta coreografia i ens fan un resum de la temàtica del ball. Vam estar 2 setmanes practicant aspectes més tècnics i mentre el nostre entrenador pensava l'idea i plantejava l'idea del nou ball. I a juny vam començar a elaborar. Doncs portarem una mitja de 8 mesos practicant. Tracta de la llegenda de la carbassa de Halloween i doncs és el personatge del Sergi, que és un irlandès que és alcohòlic i mala gent, mala persona, i durant tota la coreografia és com que la mort o el diable l'està perseguint perquè se'l volen portar a l'inframón, i llavors fan com un pacte amb el diable i li diu que el deixi en pau i que no el torni a venir a buscar, i com que és un pacte amb el diable s'ha de complir. La història conclou amb la mort del personatge que interpreta en Sergi Pina per sobredosis d'alcohol, però com prèviament ha pactat amb el diable, no pot entrar a l'infern. D'altra banda, Mireia Pascal ens apropa als objectius que es planteja el grup de cara a la Copa d'Espanya. Doncs com que és una nova experiència que no hem viscut mai, tenim l'objectiu de disfrutar, passar-ho bé i sobretot arribar el més lluny possible i si pot ser classificar-nos entre els 3 primers. Durant 8 mesos, les patinadores que configuren aquest grup han treballat de valent per recollir els seus propis fruits. Totes les patinadores agraeixen i valoren l'esforç de les següents persones. Agraïm molt a l'Ajuntament, a la regidora d'Esports i a la presidenta del Club Patinatge Santa Eulàlia de Ronçana per deixar-nos pista, ja que quan s'apropa el campionat entrenem molt i necessitem pista, ja que és difícil aconseguir-la. A partir d'ara, les 10 integrants d'aquest grup gaudeixen de pràcticament un mes per seguir preparant i millorant aspectes tècnics per assolir els objectius marcats.